Mira, el Congrés d'entrada és una bona mostra per visibilitzar tota aquella feina que estan fent les entitats, però a part de tot també és molt enriquidora perquè sempre aprenem, no? I entre nosaltres ens anem passant les diferents experiències que tenen diferents entitats, o també ens ha vingut molta gent de fora. És una manera o un mitjà per enriquir-nos tots una mica més. Però total, i després d'haver sentit ahir les paraules del president Mas de dir el que hem de posar-hi és imaginació, doncs t'asseguro que si una cosa tenim sobrada dels voluntaris és imaginació, perquè es veu que com que no hi ha recursos i les coses s'han de tirar endavant igualment, no us preocupeu que imaginació en posarem i molta. El Marketplace serà el dia 11 de novembre, o sigui, l'11 de l'11 de l'11, i és un mitjà, perquè com que hem de posar tanta imaginació, doncs de mirar d'implicar el món de l'empresa dins dels projectes socials, dintre de la seva responsabilitat social corporativa. O sigui, posarem en contacte dos mons totalment oposats d'entrada i veurem com poden caminar junts i com junts es pot fer molta feina. És una manera d'implicar també tota la societat civil. Vull dir, tots som responsables o tenim responsabilitats amb el que està passant al nostre entorn. I l'empresa tampoc no està allunyada d'implicar-se. O sigui, aquí hem de ser tots els que treballem per tirar endavant aquesta societat.